Sabem que aquest poble amaga història i patrimoni, però el que no sabem és com acabarà la nit. Haurem de marxar a correcuita? Però el poble s'ha quedat, almenys al carrer, s'ha quedat sense llum. Dreams of travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Deixem enrere Brissac i continuem cap a Sant Martin de Londres. Abans d'arribar-hi, travessem Legó per un pont de ferro estret regulat amb semàfors, com si el riu encara ens obligués a passar al seu ritme. Som, ja truites, estem a Sant Martí de Londres. Sant Martí de Londres. Sant Martin. En teoria no té res a veure amb el Londres del Regne Unit, o potser sí, ja us ho explicaré. I mireu quin arbre. Quasi m'atropella una senyora amb un gos. Anem a la boulangerie de la Tour, que està oberta, a veure si trobem pa en teoria. Tot i que és diumenge, està obert. Cosa molt rara per a aquests varals. La Torre del Rellotge és un vestigi de les fortificacions medievals que protegien aquest nucli, amb funcions de vigilància i control. El nom de Londres no té res a veure amb Anglaterra. Prové d'un antic topònim que descrivia aquesta plana fèrtil al nord de Montpellier. Hem vingut a aquest poble perquè hi havia l'àrea, però jo no he llegit enlloc que fos així de bonic. A poc, els carrers es tanquen. La pedra guanya protagonisme i tot sembla conduir cap a un mateix punt. Passejada patrimonial medieval. Només heu d'anar seguint. Toma 2. Percurs patrimonial medieval, o sigui, passejada patrimonial medieval. Us heu d'anar seguint per veure tot el poble. Aquí hi ha un altre. Anem al revés, o no? No ho sé. Mireu, que bonic. Això és el portal del claustre. A veure si està obert. Uau! Us ho juro, no teníem ni idea de lo que hi havia aquí. Això és el bo de viatjar, sense gaires plans. Arribem a la plaça de l'església, travessant la porta del claustre. Tot i que avui no és fàcil de percebre, el nucli antic del poble va créixer al voltant d'aquest espai, seguint una estructura gairebé circular, amb l'església com a centre.
encanta França que les esglésies estan obertes. L'església de Sant Martí, d'origen romànic, data del segle XII. És sòbria, robusta i construïda amb grans blocs de pedra. Sobre la porta principal, la figura de Sant Martí de Tours recorda el sant a qui està dedicada, un soldat romà convertit en bisbe, conegut pel gest de compartir la seva capa amb un pobre. A l'interior, l'espai és auster i tranquil. La llum convida a aturar-s'hi uns instants, lluny del soroll i del ritme del viatge. Els orígens de l'església poden ser ben bé del segle VII o VIII. Segurament a sobre es va construir una altra, etc. Però és molt bonica, romànica, totalment restaurada, segur. Però, excepte els bancs, amb molt de gust. Mireu els bancs. Al voltant de l'església, les cases de pedra semblen formar part del mateix conjunt. La zona porticada, pensada antigament per al mercat i la vida quotidiana, dona ombra i caràcter a la plaça. Until the fire was gone, barefoot passed through fields of gold. Now those trails have grown so cold. Time, it slips like water through our reach, but it won't hold true. Fading footsteps, echoes near, traces lost, but still so. Una porta feta de claus. The days we thought would stay are whispers now, just swept away. But I still dream of better skies, a light ahead where hope won't die. We carved our names in the old oak's bark. Un altre cementiri. Per aquí hi ha pasta, Molt de marbre, molts panteons. Of tearing sails, and words get lost in distant trails. Yet in the quiet, I still hear a voice I knew, so close, so near. Continuem passejant sense pressa, fins tornar a l'autocaravana, amb la sensació d'haver descobert un poble discret, però amb molta història amagada entre les seves pedres. A shadow cast by the moon's glow, fading footsteps, echoes near. Aquesta és la suposada àrea d'autocaravanes, així arran de carrer, però hi ha aigua i llum, no sé si gratis o no, ara ho comprovarem. We thought would
would stay. Our whispers. Preparem l'autocaravana per anar a dormir, sense saber el que se'ns venia a sobre. Estem esperant que passi la tempesta. De fet, ho hem preparat tot per sortir pitant, perquè aquí hi ha pedra, però el problema és que estem endollats a la llum. I sembla, de moment, ha parat la pedra i diu Meteo France que aviat pararà de ploure. El poble s'ha quedat sense llum, però nosaltres encara en tenim. Continuarem informant. Bueno, ara ja no. Sí, tenim la nevera a la llum, encara funciona. Mira-la. No em creu, en sèrio. La nevera està funcionant. Som els únics. A negre. Però el poble s'ha quedat, almenys al carrer, s'ha quedat sense llum. El gas està obert? Sí. Sí. L'opció era aixoplugar-nos amb una benzinera, que està a 1,5 quilòmetres. Però vaja, jo crec que pedra ja ha parat. No, el rotllo és per Ja. la pedra. Clar, ja està. Si feia pedra i s'ha I ara estem buscant a Amazon, on sigui, si hi ha fundes protectores per claraboies. Ho sabeu? Ens ho deixeu als comentaris? Bon dia, somiatrites. Hem superat la tempesta. De fet, durant la matinada va caure una altra, però sense pedra. I avui tenim molta feina. Ens toca fer serveis, intentarem fer-los en aquesta pseudoàrea. Ara vaig a treure el cable de la llum i netejar-lo perquè està ben mullat. Hem de llançar la brossa, hem de comprar queviures, varis, hem de fer benzina i hem d'anar a una ferreteria. I, evidentment, hem de continuar visitant aquesta zona. Us ho ensenyem. Potser tot no, però la majoria de les coses. Aquí tenim la connexió de la llum i també una aixeta aquí baix per carregar aigua neta. Però ho farem a la zona de buidatge. A llençar la brossa. La zona per buidar aigües grises l'han posat així en horitzontal en comptes de vertical i una miqueta complicat perquè has d'encertar ben bé la reixa. Posa per aquí, mira, per dins el cafè. Aquí es buida el poti, però no n'hi ha per esbandir-lo. Una Farem miqueta. amb la mànega aquella, Vale. de lluny, Ok, sense tocar. vale. Doncs quan puguis pares i... Doncs ja hem fet la compra de croissant, aigua, 4 cosetes, 40 euros. La benzinera està tancada. És l'únic que ens queda pendent i una peça per arreglar l'antena de la tele. Continuem. Quan marxem de Sant Martín de Londra, continuarem la ruta per descobrir altres pobles de la zona. Alguns que teníem marcats al mapa, com Poixabon o Anian, i d'altres que apareixen per sorpresa pel camí. Això, però, ja formarà part del pròxim capítol. Ara no sabem si entrar o no entrar.